Soc el Wouter Tebbens, treballo pel Free Knowledge Institute i per la cooperativa Fem Prou Comuns. Ens dediquem a crear productes i serveis amb una governança comunal, o sigui, béns comuns, el prou comú, no, com es diu, i una de les coses que produïm, coproduïm entre diverses entitats, coordinada per Fem Prou Comuns, és el Commons Cloud. És un núvol cooperatiu on oferim plataformes com una oficina per compartir o guardar i, si vols, compartir arxius, carpetes, calendaris, contactes, una plataforma d'Àgora pel debat i la presa de decisions col·lectives, una plataforma de gestió de projectes en xarxa. Per primer presentar una mica el model de Commons Cloud, del model de sostenibilitat, de com ho fem, com ho coproduïm, amb la governança comunal i de forma replicable i tot això, i els serveis que ja tenim en marxa. I per l'altra banda, doncs, demanem a les participants de quines necessitats tenen més enllà d'això. Què podem buscar de solucions col·lectives en aquestes necessitats. I sempre ja busquem solucions basades en el programari lliure i de forma cooperativitzada. Doncs el Mobile Social Congress, clar, és una de les alternatives importants que tenim a la ciutat, el gran mobile dominat per les grans plataformes i companyies multinacionals, que crec que combinen dues coses importants, no? Per un costat, la conscienciació sobre la cadena de subministre, de el que es fa, per exemple, amb el Fairphone, els minerals de conflicte, la economia circular, el disseny sostenible, i per l'altre costat, la sobirania tecnològica, no? I en aquest àmbit és el on més hem estat treballant nosaltres, on treballem el programari lliure, les dades obertes, les xarxes comunitàries com FakiFinet o el The Things Network, no? La xarxa comunitària de l'Internet de les Coses. Veiem que volem anar més enllà, és que en base d'aquestes tecnologies lliures trobar també plataformes col·lectives, cooperativitzades, si es pot ser, que donen resposta en necessitats com la gent que vol sortir de les noves plataformes que es deien col·laboratives però no ho són, no? Com Uber, Airbnb, bueno, Amazon té moltes coses en aquest àmbit que són màquines d'explotació de dades de la gent i de les condicions laborals, no? De la gent que hi treballa. I doncs com podem treballar alternatives per això.